Estaven a l'entrada d'on passaves d'Espanya a França. Ells estaven I què hi feien allà? Vigilaven la gent que entrava. I era pels aquests eren francesos, aquests? Sí, francesos. Jo crec que devien mirar que la gent no portessin armes o alguna cosa, m'imagino. Perquè si eren homes, a la millor els miraven. Jo no sé, perquè jo érem dones. El meu pare se'n va anar abans. O sigui, no. I quin dia va ser exacte? Recordes el dia exacte? De... No, a mi no me diguis, perquè no ho sé. Tinc quan va marxar allà. De Catalunya? I què? Quin any era, però? Quin any era? 1939. Vam estar 100 dies exacte a França. D'allà amb el tren ens van portar a la isla aquella. En una illa més amunt, no? Al nord de França. Vam anar, vam passar a Marsella. Marsella és? No. És Marsella? Què hi ha al cantó esquerre? Esquerra. No, la Marsella és al dret. Marsella està al cantó esquerre. Com al cantó esquerre? A França. Pujant cap a França, al cantó esquerre. Sí, diria que sí. Sí, vam passar per Marsella, allà es va aturar el tren i van començar a desenganxar... Vagons. Vagons de darrere de tot, però com que era tan llarg, doncs no sé si en van treure dos o tres i els van deixar allà. I allà no hi havia ningú a l'estació, ningú. El tren es va aturar i al cap d'un ratet va començar a arribar gent i més gent, més gent a menjar i ens van passar vagó per vagó. Però això era el poble de França, que la gent diu mal dels francesos, no. Mal del govern de França, perquè era el Petén, oi? Em sembla, era el Petén, que anava a favor dels alemanys. Llavors, no era el govern, això era la gent del poble que ho feia. I portaven unes canastes grans, plenes d'aquelles barres de pa, de baguets, i ens anaven donant a cada vagó menjar. Quan va acabar tot això, el tren va tornar a arrencar. I cada poble que passava més o menys on ells volien, treien un vagó o dos, els deixaven, i anàvem seguint. Nosaltres anàvem a la meitat del tren. I per què anaven deixant vagons? Perquè la gent es quedava a viure allà. Per anar repartint. Per anar repartint a la gent. Repartint la gent. I a nosaltres, com que anàvem als mig, ens va costar arribar una mica més amunt. I vam arribar allà, que es diu Quiberon. I allà a Quiberon vam baixar, que és un poble, ens van pujar un barco i ens van portar a la isla, que és bastant a prop, no sé, hi ha un parell d'hores o quan molt, no? D'allà, amb el barco. És una isla preciosa, preciosa, i allà ens van deixar. I allà ens van portar a un lloc que jo creia que era un castell, però no era un castell, era una fortalesa que donava, hi havia uns acantilats, i a dalt estava la fortalesa aquesta, que era per vigilar abans els pirates que arribaven d'allà al mar, perquè veies tot el mar des d'allà. I vam estar un temps, però com que va començar, ja quasi anava a començar la Guerra Mundial, llavors feien maniobres als barcos francesos allà i ens van treure perquè si hi havia un espia entre nosaltres no veiessin el que feien els barcos. Ens van portar a una fàbrica, ex-fàbrica, d'empaque de sardines, que ja no hi era. Ens van portar allà, ens van fer uns llits a la paret, de fusta, així inclinat, i posaven unes màrfegues de palla que en deien, o sigui, com un coixí gran, i omplien de palla i allà dormien. I bueno, allà ens donaven menjar i tot, et banyaves allà, van posar unes dutxes, així a l'aire lliure, ens banyàvem. I allà estàveu bé? Bueno, bé, no, perquè... Però us sentíeu bé? I tens gent per tot arreu. Però us sentíeu mínimament bé? Bueno, estava més o menys... El menjar estava bastant horrorós, perquè es veu que li donaven uns cèntims a una persona que se'n cuidava, era un senyor que se'n cuidava, el director d'allà, que feia funcionar tot allò. Però ell el que comprava, la carn que comprava era pura grassa, quasi pura greix.
i feia moltes patates amb carn per menjar. I a la nit, és de llenties. Jo vaig dir que mai més menjaria llenties i m'agraden molt, resulta. Això és el que, per esmorzar no sé què menjava. I allà vas fer amigues i així, jugàveu o així, no? No. No. Sempre estaves amb la teva mare? Sí, el que passa és que hi havia molts espanyols, la majoria eren espanyols. Llavors era, la mama tenia dues o tres amigues, però no, jo no me'n recordo, d'això no me'n recordo. Ni de la gent no me'n recordo. És com una cosa que se m'ha borrat. Per això el recreï que em anava a emocionar allà no em vaig emocionar gens. Tot això per mi és com si ho hagués somiat. No, no sé. No sé, no me'n recordo. Només me'n recordo que ens deixaven anar amb el capellà del poble, que allà hi ha uns pobles a aquesta isla, i el capellà ens dava classes de francès. I com que jo ja havia estudiat al col·legi allà, a Barcelona, doncs, no, molt bé. I a més sortia, i esclar, anàvem tots els nens només, eh? Llavors el capellà ens duia fins a una cala que hi havia petiteta i ens deixaven collir uns que en deien barrets, com unes petxines que s'enganxen així a la roca. Sí. I allà mateix ens ho menjàvem. Així de viu en viu. Sí, sí. Ara penso i dic, com? No, però això a l'Empordà també es menja. Oh? Les patadilles aquelles menes de... Unes petxinetes, sí, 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 que semblen un barret xino. Sí, sí. Igual que un barret xino. I molt bé, molt maca. Jo tinc un llibre aquí que l'artista màxima, la Sara Bernard, tenia allà aquella isla, a la seva casa d'estiuets. De vacances, d'estiuets. Sí, sí, perquè era molt maca, molt maca. L'isla. Però, com que feia fred, duien molts bebès. Els portaven, quan es posaven malalts, es posaven molt malalts, la criatura n'hi havia molts. Els portaven a un hospital que hi havia monges. I es morien, molts es van morir, i les monges deien angelitos al cielo. I les mamàs, en vista d'això, i que molta gent no trobava la seva parella, perquè nosaltres vam tenir sort perquè coneixíem aquell noi que l'avi... Com va anar això? Com ho sap? L'avi Mariano... Marià? El teu avi. No volia que els nois... Abans era obligatori fer el servei militar 2 anys. O sigui, com feien 20 anys, tenien d'anar... O 21. Bueno, 20 o 21, tenien d'anar a fer el servei militar. Però el servei militar, si tu vivies a Barcelona, et portaven a Andalusia, o et portaven a Àfrica, o et portaven a llocs així, el més lluny possible de casa teva. I molts no hi volien anar, i el meu avi estava contra tot això. Llavors els amagava a ells, com que tenia els forns de fer la ceràmica, els amagava en un forn que davant tenia llenya i això com per encendre el foc de l'altre forn. I els amagava allà i quan podia els enviava al Pirineu amb amics que ell tenia, els portaven fins al Pirineu i els pastors els ajudaven a passar. I aquest que es deia Conrad... Tot això per no fer el servei militar. Per no fer el servei militar. Aquest que es deia Conrad és l'únic que no sé si va quedar l'únic o si els altres els van agafar, o si, no sé, però aquest tenia correspondència amb ell. Llavors el papa va dir, vosaltres, quan us portin al lloc que us portin, li escriviu al Conrad, i jo també li escriuré, i ens vam trobar de seguida, afortunadament. Perquè llavors, quan vosaltres vau ser a l'illa, sí, el vau escriure dient, nosaltres sí, som a l'illa, i això el teu mateix pare va dir, des d'Argelers o sí, Barcarès, sí, el va escriure dient, jo sóc aquí, no? Sí, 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 vam escriure els dos en el Conrad i llavors ell va dir, bueno, doncs ja ens va dir, ja he trobat el vostre pare i veia amb ell, els va dir, ja he trobat la teva família, ja us podeu, i llavors ja ens vam escriure uns als altres, no? Perquè vosaltres us vau en recordar sempre més de l'adreça d'aquest senyor, sí, del Conrad. Sí. Us la vau memoritzar. Ell vivia a Perpinyà. Ah. Sí, en Perpinyà vivia. Jo tinc unes cartes aquí que jo escrivia.
en el papa i... Això està, va estar superben pensat, això, no? Sí, però molta gent no tenia, no podia fer això. Clar. I sí, es van trobar molts, però va passar 3 mesos o 4 o 5 perquè es trobessin. I llavors, però, qui us va ajudar? Llavors van enviant el papa en el camp d'aviació, en el camp de concentració. Els van enviar uns papers, aviam si volien anar a Rússia o a Mèxic, perquè eren dels, com es diuen, els quakers d'Anglaterra, els quakers, ens van ajudar els quakers, que diuen. Llavors el papa va escollir Mèxic, i llavors va escriure, va posar aquests papers que volia anar, ja li van confirmar, sí, i va avisar la teva família, tal dia els passarem a recollir, i sí, va venir un gendarme, un policia. Sí, perquè aquella isla era de penats, de gent com aquí a les Isles Maries, o sigui, gent que estava castigada per X causa, i els posaven allà i no podien sortir. Te necessitaven un permís per sortir. I vivien allà com tothom, normal, així, no? Però no només no podien sortir de la isla, fins que passés la seva condena, no sé si tenien 1 any o 10 o 5, el que fos. Llavors, per poder sortir de la isla, nosaltres també vam necessitar un permís especial. Va venir un gendarme a buscar-nos i ja vam pujar una altra vegada al barco, ja vam passar cap a França i ens van dur a Perpinyà, a Arles. On és Arles? Al costat de Perpinyà. És, també li diuen el camp de concentració. Però allà, que no me'n recordo allà on dormíem, el que sí me'n recordo que van cavar com una trinxera, així, tot atrevessat, i van posar calç i unes fustes atrevessades i allò era la comuna. Ja quan vam arribar, a baix van posar calç. I per allà passava el tren. I us veia tothom. Us veia tothom. Però després van fer com unes casetes plenes de fulles d'arbre, perquè hi havia molts arbres allà, la van omplir de fulles d'arbre i posaven una fusta amb un forat rodó i a sota una portadora que deien que és la meitat d'un barril i té unes nanses de fusta. I al dematí, a les 3 del dematí o a les 4, venien uns homes amb 2 fustes llargues i les enganxaven així a sota les nanses i agafaven d'aquí i d'allà i el barril al mig i se l'enduien. I a sobre, una curiositat, hi posaven llaurer perquè allà hi havia llaurers i la mama va dir mai més guisarem llaurer. Per tapar allò ho posaven. I deixaven una altra portadora neta, però això va ser una mica després. No vam estar molt temps allà, però bueno, de seguida ho van arreglar això, no? Perquè era com podies anar al bany allà davant de tothom. I això era Arles o Argelers? Arles. I llavors d'allà us van portar al port de Set. Sí, i allà va venir el Conrad i la seva dona, que no em puc recordar com es deia. Va venir el Conrad i la seva dona i la mama li van dur un costurero, no sé com es diu. Un cosidor. Sí. No es diu cosidor, un costurero, em deia. Ai, no és això, espera. Amb això, jo encara em queda una cosa d'ells, de dintre el costurero. Mira això, que és per posar les agulles, mira com està, pobra. Aquí era per posar les ple d'agulles, de fil... Us van portar un costurero? Sí, així rodonet com això, molt maco, tot fet amb roba igual, molt maco, moníssim, que ho devia fer ella. Com es deia? I us ho van regalar, va ser com un regal. Li van regalar la mama. I ens van portar muguet, que és una flor, que és la flor de la bona sort. A les pel·lícules no ho has vist mai, que posen muguet a dalt a la porta i diuen ara quan passis et pots donar un petó amb el nòvio o amb el marit o amb el que sigui. Bueno, doncs ens van portar un ram de muguet i el costurero. I a més al papa li van dur cèntims, li van dur menjar, li van dur tabac. Però que encara no estàveu junts. No,
Ah, no, sí. Aquí ja, ja, sí, sí. Aquí ja us havíeu trobat. Sí, perquè nosaltres vam arribar i el papa va arribar l'endemà. Ah, vale. Dia, ell va arribar amb tren i el vam anar a rebre, no sé com, però me'n recordo que vam anar al tren a rebre'l, ens van dar permís, segurament, ens van acompanyar. I allà ens vam trobar amb ell, després de 100 dies, d'estar separats. I ja, i d'allà vam estar uns quants dies, ens van posar unes vacunes de 5 coses diferents. Dius que era una prova perquè ja venia la Segona Guerra, que ens va fer un mal. Jo vaig tenir febre, vaig estar malalta, una cosa horrorosa. Quants anys tenies, Teta? 13. I quant de temps vau estar en el camp de refugiats? Poquet, uns 8 o 10 dies, o 12, potser, no me'n recordo bé. I llavors ja ens van pujar amb uns camions i ens van dur a CT, que tothom ho escriu diferent, uns amb dos T's, uns amb una, i uns... Jo no sé per què tothom ho sap diferent. El port de Set. El port de Set, que és més amunt, una mica més amunt de Perpinyà. Abans d'arribar a Marsella. Sí, a Marsella. Sí, Marsella és allà. Ah. Abans d'arribar a Marsella, sí. Doncs allà no era Marsella. Allà no, que era... el que has dit abans no era Marsella. Allà era? No ho sé. Bueno, és igual. Llavors ens van dur allà al port. I vam arribar i jo vaig dir, oh, quin barco! I resulta que era petit, i jo el vaig veure enorme. I nosaltres, com que teníem el cognom en B, vam ser dels primers a pujar, perquè anaven cridant amb l'abastadari, oi? Vam ser els primers a pujar. I allà va pujar un dels que estava al camp amb el papa, el Francesc, es deia Francesc Romeu Tiana, molt amic del papa, i allà vam pujar. Però ell va pujar dels últims perquè tenia la guerra. Però allà dalt ja ens vam trobar. Llavors aquell barco era un barco de càrrega. I havien fet lliteres, així, una, dues, tres, no? A baix de tot. I jo no podia anar a dormir allà perquè només baixava i jo mereixo, imagina. Però bueno, pujava pitant. I allà doncs, hi havia un menjador, també van fer un menjador. I allà anàvem a menjar, jo no menjava mai res perquè em marejava. Hi havia un negre, aquell no sé quin negre era, també grandor. I em duia plàtanos, pobret. Sempre em duia plàtanos. Jo estava a la coberta perquè la coberta em dava l'aire i no em marejava. I em portava plàtanos. T'he trobat un plàtano. I, bueno, uns plàtanos. I parlava en castellà. Sí. Ah, no. No, era francès. No, era francès. I com es deia aquest barco? El barco Sinaia. Va ser el primer que va arribar a Mèxic. Llavors vam pujar el barco, vam arribar... I el barco menjàveu bé, més o menys, sí. No me'n recordo. Però que no dèieu també que us havíeu trobat molt malament, no? No, el papa es va trobar molt malament, tota la boca li feia un mal horrorós. Hi havia un dentista, però els dentistes abans només treien queixals, no curaven res. I li volia treure un queixal i no podia. Tenia ganes d'agafar-lo i ficar-lo per l'ull del barco, allò que ens... i tirar-lo al mar. Volia fer això. Perquè no podia treure... És que tenia els queixals, en comptes de tenir les arrels així, les tenia obertes. Supergrans. I no li sortia. Bueno, a més, aquell temps tot era diferent, no? No, jo no em vaig trobar malament, l'únic és que em marejava. Però quan vam arribar, diguem, a l'altura de Cuba, que ja feia calor, quasi tothom va pujar a dormir a dalt del barco. A cobert. I llavors allà ja no em vaig marejar, allà ja no em marejava. Rico, amb una caloreta que feia, rica, i ja. I això quin any era que vau marxar, Eva? 39. Tot va passar durant l'any 39. 39. Sí, clar, si van marxar al gener van tenir temps de... Quina altra pregunta, mai? I que quan vau arribar a Mèxic, què vau fer? O sigui... Bueno, vam arribar a Veracreu el dia 13 de juny,
de l'any 39. Això sí ho sé. Llavors vam baixar i tot el malecón de Veracreu estava així de gent. Tots aquests que venen fruites, aigües i tot això estaven allà. Que el govern, crec que el govern espanyol ho havia pagat, o entre el govern mexicà i el govern espanyol ho havien pagat. Total, que podies menjar i beure de tot el que hi havia allà i no et cobraven res. Però a més hi havia un lletrero allà al fons que deia: "Las tortilleras les dan la bienvenida". I a Catalunya les tortilleres són les gais. Tothom deia: "Ai, que lletrero més raro que diu allà". Estava espantat. Les tortilleres les dan la bienvenida. Una manta així gran. I què eren? Les senyores que feien les tortilles, no? Sí, clar, que és pues com sí, el pa de Mèrit. Les tortilleres. I per què just les tortilleres donaven la benvinguda i no els fusters o els paletes? N'hi bueno, sí, havia molts, però el que va cridar l'atenció a tothom va ser que... Ah, vale, perquè tothom... Què deu voler dir això? Però jo no ho entenia a aquella època, però me'n recordo perquè després ho van seguir explicant no, a la gent gran i me'n vaig enterar. Bueno, i ens van rebre una gran rebuda. Quan ja es va tothom, bueno, ara aneu a tal lloc i allà dormireu i a tal lloc menjareu. A nosaltres ens van dur la vocacional, que jo no sabia què volia dir, i és una secundària, però em deien vocacional. A la vocacional havien posat catres per dormir, molts, bueno, a diferents llocs, però els veracruzans ens invitaven a casa seva. Jo als veracruzans mai vaig anar a casa seva, però estava molt agraïda, perquè van ser tan amables, tan... Vinguen a la casa, ahí temos regadera. I què serà la regadera per regar les plantes? No sabíem què volia dir. Que la regadera... Tu saps, Maia, què és la regadera, si et diguessin... És la dutxa. Clar, clar, sí. I nosaltres tampoc ho sabíem i dèiem, ens tindrem de banyar amb una regadora. Sí, jo també, que s'entés això. Bueno, és la dutxa. Vénganse, vénganse, i ahir van a comer, i tan amables. Jo, quan vaig baixar, em vaig espantar. Tothom anava els homes amb barret, tots. Amb barrets de feltre. Los sombreros de Tardán. Sí. Eren famosos, sí, no? Sí. Bueno, i tota la cinta del vol suada, perquè feia una calor de la que s'hi posava. I com que els vaig veure molt negres, i amb uns ulls i unes dents molt blanques, em feien una por. Jo li deia al papa, digue'ls que no, digue'ls que no, no hi volem anar. No volem anar a la regadera. A mi feien una por. Oh. Llavors, nosaltres no vam anar a casa de ningú, jo conec moltes amigues meves, van anar, ai, nos trataron como reyes i tal, i jo per tonta. Vaig dir, no, no hi anem, no hi anem. Bueno, no vam anar. Llavors ens vam quedar allà, en on està el faro antic, en els homes els hi van donar un traje, unes sabates, una maleta de cartró, d'aquelles de cartró que s'usaven abans, i què més? Una camisa i no sé què més, perquè poguessin... Els devien dar un barret, perquè tothom duia barret, tothom duia barret. I a les dones no ens van dar res. I llavors, bueno, vam estar uns dies allà a Veracreu, i llavors van dir, ja repartirem, i anireu cada un a diferent lloc, a la província. Nosaltres ens van destinar a Guadalajara. Vam posar el tren, vam anar cap a Guadalajara, i quan vam arribar a Mèxic ens van dir, baixeu i us quedeu aquí. I ens van baixar un grup, un vagó, dos vagons del tren, ens van baixar aquí, ens vam quedar aquí, i ens van dur a casa de l'agrarista, que és a la colònia Santa Maria, la casa de l'agrarista. És a Sor Juana Inés de la Cruz, la casa de l'agrarista. És la casa dels pagesos, diguem,
quan venien els pagesos de la província, podien anar allà gratis i podien dormir allà. Allà ens van posar uns bueno, no eren llits també, bueno, diguem uns llits així, per homes, dones i nens i dones, i tots igual, parejo, a dormir tothom allà. I menjar, el govern espanyol ens dava un, com es diu, un subsidi de 5 pesos al dia. Crec que eren 5 pesos, per família. Bueno, no sé si eren famílies de més o si daven més o menys. 5... Exacte. Ara torna, ara torna a dir que sí. Ara de Roc, ara diu que sí. Més pràctic. Bueno, llavors vau anar a la casa de l'agrarista. A la casa de l'agrarista. Llavors, vam estar uns dies allà, llavors el govern espanyol va posar una fàbrica que es deia el Vulcano, molt gran. Hi havia una part de fusta, una part de coses de ferro, una part de coses de no sé què, diverses parts. El papa el van posar de director de la part de fusta. Llavors ja va perquè ell cobrar... ja va dir, ell va explicar que sabia de fuster, diguem, no? Que havia què? Que dic, com que va explicar que sabia d'això, diguem, no? Que sabia... Ah, no, bueno, és que tenies d'omplir uns papers, tu que feies. Clar. Això des de França ja. Tenies tu que eres i què feies, cada un que feia. Perquè aquí a Mèxic van demanar que hi anés gent perquè treballés al camp. O mestres i gent així. Però no van demanar gent comú i corrent, o artistes. O no artistes de cine, sinó... Ah, o sigui, els que anaven gent... a Mèxic ja estaven una mica triats. Ja estaven triats. Llavors, amb ell el van posar de director d'allà, va començar a rebre un sou, esclar. I llavors ja ens vam canviar a Nuevo León, va ser el carrer de Nuevo León, va ser el primer lloc, va llogar un departament i allà vam anar... Un pis, sí. Bueno, el carrer de Nuevo León, que era preciós, hi havia unes palmeres preciós, era un carrer molt maco, hi havia un camellón al mig, amb unes palmeres molt maques. Vam anar allà, i on s'acabaven dos cantons més cap allà, ja s'acabava Mèxic. Ja hi havia vaques i... Tot allò que ara ja està ple de cases, edificis i tot. Ara està al centre, allò és el centre. I allà vam estar un temps perquè resulta que, no sé per què, jo no sé si us ho va explicar a vosaltres, però jo no sé per què, van tancar el Vulcano. Ja no va existir el Vulcano. Perquè ja ho has dit tu, això ho pagava el govern de la República, que cada vegada es va anar quedant sense recursos. Sí, ja se'ls van acabar els quartos. Ah. Bueno, però en rebien del que feien, de la fusteria, dels tallers de... Bueno, tot el que van tancar. I una altra vegada van tenir de donar-los un petit subsidi mentre sonaven. Llavors van tenir d'anar-nos al departament de Nuevo León a un més petit, Aguas Calientes, que és l'últim cantó. Perquè tornàveu a no tenir feina, diguem. Esclar, no tornàveu a tenir feina. Quan dius Aguas Calientes vols dir el carrer Aguas Calientes, però tot aquí a Ciutat de Mèxic on som ara, eh? Tot sí. Aquí a Mèxic té... Bueno, llavors el papa tenia un amic que vivia a Tulancingo, Hidalgo, l'estat d'Hidalgo. La ciutat és una ciutat petiteta, era una ciutat petiteta de Tulancingo, que treballava en una fàbrica, era de Sabadell aquest senyor. Estava casat amb una senyora que es deia Teresa, també catalana, i vam anar a viure allà amb ells, ens van invitar la mama i a mi, mentre el papa tornava a trobar treball, perquè no tingués de gastar tant, ja no tenia cèntims. I vam estar allà a Tulancingo un temps, després ells els van canviar de feina i vam anar a Pachuca, que és a la vora Tulancingo, però Pachuca és la capital d'Hidalgo. És una ciutat més gran. Vam anar a veure Pachuca, que es diu la Vella Irosa, perquè sempre fa un vent, sempre fa vent, i en diuen la Vella Irosa. I amb tot això us anàveu veient amb altres catalans i coses d'aquestes? Bueno, des d'allà no, des de Tulancingo no. Però després ja va... I tu anaves a l'escola?
O feies, o tu estaves sempre a casa? No, quan estava a Tulancingo no. Però després vam tornar a Mèxic quan ja va començar a treballar el papa. Vam llogar un departament, ja no me recordo. Bueno, vam anar a un altre departament, ja va trobar coses per fer, vam tornar, jo vaig anar al col·legi, vam posar, els republicans espanyols van posar el col·legi Madrid. Van fer una escola? No, no, diverses. El col·legi Madrid. El col·legi Lluís Vives, que és el que vaig anar jo. I el col·legi, l'acadèmia, tres, em van posar. El Madrid, tothom va anar al Madrid. El papa va dir que si tenia anar al Madrid em quedaria sense col·legi. Només perquè es deia Madrid. Perquè es deia Madrid. Sí, perquè es deia Madrid. Llavors, com que van obrir el Vives, vaig anar al Vives. El Vives era la centèsima part del Madrid, molt més petit. Però gent com més escollida. Llavors vaig anar al Madrid amb fills de metges, fills... Al Madrid, Madrid no, al Vives. El Lluís Vives. I allà hi anava un fill del Cárdenas, però d'Estranquis, un fill que es deia, com ell? Lázaro Cárdenas. Que era el president de Mèxic, el Lázaro Cárdenas era el president. És el que ens va deixar entrar a Mèxic. Que són els que els refugiats estan sempre superagraïts en aquest president perquè els va ajudar moltíssim. No, perquè és l'únic que ens va acollir a Mèxic. Perquè, a més, molta gent del poble no estaven d'acord. Jo només et dic que el meu papa, quan anava a treballar a la Vulcano, els passaven a recollir amb un camió de redilles, que diu, d'aquests que són de fusta al vol, que duen vaques de vegades, amb això els passaven a recollir. I la gent de Mèxic els tirava pedres. I els hi deia, váyanse a su tierra, no nos vengan a quitar el trabajo. Quin trabajo, si tot era dels espanyols. Se l'havien fet ells, diguem. O sigui, Mèxic no els hi havia de trabajo. I així els hi cridaven. I això per què venia? Perquè els diaris d'aquí havien fet una campanya contra els republicans refugiats. Perquè els deien, diaris d'aquí... No, perquè deien que eren rojos. Tots eren rojos, o sigui, comunistes. Clar. I la majoria no eren rojos. Sí, n'hi havia alguns, però la majoria no. Però la molt majoria no. No ho eren. Però pel fet d'haver anat contra el Franco, la gent anava a favor de Franco a Mèxic. La gent. Els espanyols que hi havia aquí, sí. Del casino espanyol i tots aquests anaven a favor. Perquè eren més de dretes. Sí, els botiguers sí. I la gent no que tenia... No volien saber... I saps què? Quan va passar el temps, les senyores que no volien els refugiats, llavors estaven desitjant que les seves filles es casessin amb refugiats perquè eren treballadors, perquè eren bones persones, perquè eren espanyols i ells eren espanyols d'abans, residents de Mèxic, no? I perquè eren més guapos per tot això. Però això després de molt temps. Teta, i quina va ser l'època que vau compartir casa amb el Tisner i el Pere Calders? Casa? Sí, que van estar una temporada que el Pere Calders i el Tisner vivien a casa vostra. Fins que l'àvia Hortènsia va dir que ja n'hi havia prou de fer-los el menjar i rentar-los la roba. No, la mama ajudava molt, però, per exemple, ajudava en el Rivera, pare, en el Rossinyol, com que no tenia... Bueno, el Rivera era viudo, i el Rossinyol, la seva dona, estava a Barcelona, i després, amb el temps, va venir, que ell, quan va tenir feina, tot el va enviar a buscar, i un que es deia Bon Dia, i la mama els hi cosia la roba, els hi rentava la roba, els hi feia... Però allò ho feia de bon... O sigui, sí, ho feia perquè eren bones persones tots, no? Però aquests, com que eren artistes, eren gent molt rara, eh? El Pere Calders era escriptor. Jo tinc llibres d'ell, però no m'agraden. I el Tisner és molt famós. I es va morir, o encara viu? Sí, es va morir fa molts anys. Es va morir. Sí, bueno... Jo tinc aquí una foto que hi ha
Ai, com es deia aquesta? Que era, era algú del, del Pere Caldés i del Tisner. Però no me'n recordo com es diu. Bueno. I quan estàveu a Mèxic, quan explica, bueno, quan, això que expliques, tot això, que, o sigui, vosaltres en aquests moments es trobàveu a faltar a casa vostra i tot. Bueno, quan vam anar, quan ja vam tenir feina, ja vam començar a estar estables, sí, però tots els refugiats, tots, es reunien en un cafè que es deia el Tupinamba, al centre d'aquí de Mèxic. I tots anaven a discutir, no, aquest any el Franco ja caurà, caurà el Franco. I feien estes xistes perquè deien, els refugiats s'han quedat sense dits, perquè deien, el Franco aquest any es morirà, el Franco. Anaven passant els anys i anaven seguint, i anaven seguint. Tothom tenia l'esperança que passaria alguna cosa i que podríem tornar. Ningú es pensava que ens quedaríem aquí secular, secular, normalment. Llavors era una cosa també com que estaves interí, o només per un rato, no? No era perquè et quedessis tota la vida. Fins que van passar ja molts anys i la gent ja es va anar convencent que era inútil, no? Pues es va estar 40 anys al Franco, no, imagina't. No, no. Llavors ja la gent es va... Però esclar, sempre, sempre, volíem tornar, jo sempre vaig voler tornar. Vam anar dos, una vegada encara hi havia el Franco, jo, a mi em va agafar, com diuen els portuguesos o els brasileiros, saudades. Em van agafar, com ho diré, enyorances. Jo volia tornar, jo volia tornar. Ja tenia els nens, I la mama es va anar a la casa que vivíem, a quedar-se amb els nens, i el menció i jo ens vam anomenar. Aviam si podíem quedar-nos allà, si podia... Però no, era molt complicat, molt complicat. Si no tenies molts cèntims, era molt complicat. Ah. Llavors no, no vam poder. I la segona vegada que també vam tornar, que ja havia mort el Franco, també una altra vegada vam tornar, però no. La feina del menció era... A Catalunya és... Tu ets jove i comences a escombrar i aprendre i has d'anar pujant, anar pujant. I aquí a Mèxic és, estudies el que vols fer i s'ha acabat i et donen ja la feina on sigui. I gràcies a aquell temps que volguessis treballar amb això, perquè hi havia moltes fàbriques d'espanyols, la majoria, i no tenien qui posar al front. Uah. El mateix amo tenia a fer. I l'amo anava fent gran i volia gent que treballés per ell, no? Llavors, no, era molt difícil. El papa li va donar al menció unes direccions, unes recomanacions, perquè ell coneixia tots els fabricants d'allà de Sabadell. I els vam anar a veure les fàbriques, i no, ja li van explicar com anava. I no podem treure una persona per posar-te tu. Clar. Perquè, a més, els mateixos treballadors s'enfadarien, perquè dirien, aquest va començar des del principi a anar pujant i tu arribes i ja et donen el director, no pot ser. Mm. Era un altre sistema, completament. Mm. O sigui que no. I què, mai a més? Sí. I, bueno, quina, tens alguna imatge així que t'hagi com impressionat molt de tot això? El que t'hagi... No sé. Una imatge de bon d'aquí Mèxic? O de tot. O de l'exili, del moment de marxar. Ah, el moment de marxar. No, però la imatge al barco, que el vaig veure tan gran, tan gran. I quan vam arribar a Haití, crec que era, vam parar en dues isles per posar aigua al barco, aigua per beure, no? I no sé què més. I vam aturar-nos allà, i resulta que hi havia una orquestra de negres, i tots eren negres, amb una calor que empastava, i duien uns trajes de panyo, de llana, els pobres, així se'ls feia la suor, i tothom es va posar del cantó del barco a mirar aquells,
i el barco es va inclinar i ens va tenir de sortir a dir fora perquè de cara es tombarà, no? Això sí, vam... I no tens cap imatge aquell, allò de la gent caminant que era molt bèstia o algú molt cru que haguessis vist morts o coses d'aquestes, no. O tu és com si ho haguessis esborrat? No, jo morts mai em vaig veure. No? No. Ni pels carrers, ni els camins, no. Ni res? No. Això no et sona? No, perquè a Sabadell no van bombardejar mai. Una vegada van voler bombardejar l'aeroport, però es van equivocar i van bombardejar una granja que hi havia al costat. Llavors... I a Figueres, i quan marxaves tampoc, a Figueres, no, així? No, perquè quan van a matrallar i tot això, o sigui, va ser cap al meu darrere. Mm. Que els avions, esclar, passaven molt ràpid, perquè eren caces, que en deien, els caces eren rapidíssims. Hasta aquell temps, no com ara, esclar, però ja eren molt ràpids. I eren uns avions petits, però només duien a matralladores. I després va ser quan van venir el de les bombes, que sí, era un avió més gran, però tampoc ho vaig veure, això m'ho van dir. Mira, han tirat bombes allà a l'entrada, però no han explotat. Però no, que es morís gent, no. Es va morir aquest amic Didac del papa, que va anar un dia a Barcelona, crec que a l'òpera, i al sortir, van fer a Barcelona, s'hi bombardejaven. I tiraven bombes expansives, que deien. Llavors ell estava repenjat amb una porta que es va com cobrir a la porta una mica endintre, i així el van trobar dret, repenjat a la porta, però per darrere estava tot forat, tot desbotzat, perquè aquestes bombes eren... O sigui, no tiraven metralla, com les altres, sinó que tiraven una cosa que... Per això es deien expansives, que es veu que rebentaven a la gent. Una cosa molt horrible, però jo no ho vaig veure, això ho van platicar.